Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Sigui d'una manera o sigui d'una altra, aquesta setmana ja veuen que molts dels continguts que tenim són continguts distesos i continguts que ens anuncien ja l'arribada de Sant Jordi, i és que el 23 d'abril el tenim a la volta del cantó. No sé si vostès s'han preguntat mai per què tenim, per exemple, uns reis mags, i no tenim unes reines magues, tot i que cada vegada també van increixent o van incrementant, van sortint també aquestes reines magues. Per què tenim un Sant Jordi i no tenim una Santa Jordina? Ei, aquí mos aturem una miqueta, perquè a Roquetes aquest proper dia 23 podran descobrir a Santa Jordina o podran descobrir una Jordina força original. Avui en parlarem amb un espectacle que es presentarà precisament el dia 23 d'abril i en el que hi té molt a veure OK Productions. De tot això serà una de les entrevistes que abordarem. I d'altra banda també hem començat la setmana com aquell que diu ahir els parlàvem de rumba i avui els parlarem de country, perquè aquí a les Terres de l'Ebre tenim el grup de Country Sheriffs que estan de celebració, fan els 15 anys i properament organitzen una festa. Avui ne tindrem unes quantes representants i a lo millor fins i tot ens ballen alguna coseta. Això, com sempre, a l'Estret de Magallanes, un estret que s'inicia amb la paraula ebrenca. Aquesta paraula ebrenca que cada dia anem descobrint i que darrere la qual s'amaga una imatge, unes il·lustracions del Joaquim Moya. Aquesta imatge és per a parlar d'una paraula ebrenca i a més és una il·lustració força curiosa, que el significat és cobrellit. Comença amb la B baixa, cobrellit. Saben de quina paraula ebrenca estem parlant? Al final del nostre programa ho descobrirem. Comença l'Estret de Magallanes. Benvinguts. Santa Jordina, Sant Jordi i el Drac Cinto. És un dels espectacles que arribarà el dia 23 d'abril, precisament, a Roquetes. Un espectacle que busca trencar estereotips, especialment estereotips de gènere, i que busca també seguir, contribuir a la igualtat i visibilitzar, precisament visibilitzar-ho mitjançant aquests referents que tenim, no? Com pugui ser el Sant Jordi o la Santa Jordina. Nosaltres avui d'aquest espectacle en volem parlar precisament amb Roger Fort, ja ho saben, Roger Font Montornès és d'aquí de la casa, ell és president de l'associació cultural LGTBI Plus OK Productions i també amb Griselda Fornós, ella és de l'associació cultural OK Productions. A Roger el tenim presencialment, a la Griselda, ella està a Barcelona i la tenim a través de Skype. Benvinguts els dos i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies per convidar-nos. Hola, Griselda. Bé, Griselda, abans de començar amb tu perquè ens parles d'aquest espectacle i de tota la realització del mateix, de la que tu en saps un bon grapat. Com sorgeix el tema de Santa Jordina? És un espectacle i és tot un projecte que no és el primer any que es porta a terme. Exacte. Santa Jordina i Sant Jordi naix l'any passat, però es comença a treballar fa 2 anys enrere. Aquest serà el tercer any que treballem l'espectacle, el segon any que el fiquem damunt dels escenaris i forma part del global de l'associació que treballa la cultura, treballa la diversitat de gènere a través de la cultura, la igualtat i també la defensa dels drets LGTBI+, que són els principals valors de la nostra associació. I naix d'una proposta de la Griselda que ens proposa reconvertir aquesta llegenda per buscar aquesta normalització de la igualtat i transformar una mica les tradicions catalanes a través de la cultura, en aquest cas a través d'aquest dia tan senyalat com és Sant Jordi o el dia del llibre, que nosaltres convertim en la diada de Santa Jordina i Sant Jordi. De fet, OK Productions està buscant contribuir molt d'aquesta manera, amb aquests espectacles, sigui amb el Sant Jordi, sigui amb d'altres moments al llarg de l'any, per a trencar estereotips utilitzant, per exemple, llegendes com la de Sant Jordi. És una manera d'arribar al públic infantil, no? Exacte. De fet, nosaltres creiem que precisament el públic infantil és la base de la societat que ens trobarem d'aquí 10 o 15 anys i, per tant, si els fem entendre la diversitat i inculquem aquests valors
diversos quan són petits, serà molt més fàcil treballar certs aspectes i ens trobarem amb menys problemes quan aquestes persones siguin, aquests nens i nenes i nanis siguin més grans. No? I, per tant, una mica és el que busquem. Fem espectacles adreçats a tots els públics. Al juny, per exemple, el Pride està adreçat a tothom, des dels més petits fins als més grans, en funció de l'hora en la que venen a veure els espectacles que oferim. Però durant l'any fem molts espectacles que treballen aquesta normalització pel gènere i per la igualtat i la defensa dels drets LGTBI+. Molt bé. De fet, Santa Jordina, Sant Jordi i el Drac Cinto és un espectacle molt adreçat al públic infantil, però jo crec que al final, quan vols trencar estereotips de gènere, t'adreces a tothom, no? Però sobretot perquè el públic infantil ho entengui. Aquí, qui juga un paper molt important és Griselda Fornós. Ella és artista, amb tota la paraula, perquè després també en parlarem. I mos agradaria conèixer, Griselda, una mica com surt tota aquesta creació. Com s'arriba a un públic infantil a través d'una llegenda, parlant-los-hi d'aquestes qüestions que de vegades, inclús als adults, ens costa una miqueta entendre. Bé, doncs, ja sabeu que el públic infantil és del més agraït que hi ha. Per tant, qualsevol missatge que se'ls vulgui traslladar, jo crec que si ho fas d'una forma didàctica, amb música, amb ball, amb endivinalles, fent-los participar, doncs jo crec que ells ja se senten part de l'espectacle i entenen el que estàs intentant comunicar-los d'una forma més natural, potser, que els adults. Explica'm com integreu a Santa Jordina amb tota la llegenda, com ho has treballat? Sí, de fet, Santa Jordina i Sant Jordi són dos companys, són dos amics, que el que fan és que corren aventures i aquestes aventures sempre tenen la finalitat d'ajudar a persones, animals, a la natura, a qui faci falta. Sempre col·laboren, tots dos tenen les idees per dur-ho endavant, amb igualtat, i sempre ajuden a tothom. I aquí es veu clarament el tema de la diversitat, de normalitzar, no? A tothom, el que vol ser, el que vol fer, el que li agrada. És un espectacle en el que també participa l'actor tortosí Felipe Tallada, no? De fet, sí. Explica'ns una miqueta quin paper juga cadascú, perquè feu una miqueta de tot, és teatre, titelles... Sí, el Felipe, de fet, és tot a mitges, perquè des de que assagem ja anem canviant també, modificant el guió tots dos, amb idees de tots dos, per tant, és cosa de tots dos. I llavors ens anem explicant tots dos la història i l'anem vivint doncs, alhora, anem donant-nos pas l'un a l'altre, i doncs, gràcies també a les titelles, no? que entre tots els membres de l'associació doncs, es va fent tot, tant el teatret com les titelles, tot ho fem entre tots, anem donant pas l'un a l'altre explicant una mica com va sorgint l'aventura. Doncs si hi ha un problema, com l'anem a solucionar, què en pensen doncs, els animals o què en pensa el drac, què en pensen els nens i les nenes. Doncs una mica es va fent participar molt, no? Doncs fent balls, fent cançons, fent endivinalles. Aquest espectacle només el porteu aquí a Roquetes o teniu previst que també vagi girant l'espectacle o l'heu portat a d'altres indrets? No, el vam portar aquí a Roquetes l'any passat i aquest any també, i en principi és en exclusiva per Roquetes. Bueno, la veritat és que també és interessant perquè és una exclusiva a través d'OK Productions i en la que hi participa, ho estàvem veient, imatges d'altres anys, Roger, sí. Perquè sí. No només és aquest teatre, sinó també s'organitzen altres activitats. Sí, a l'entorn del que són les activitats purament teatrals que fan la Griselda i el Felipe, organitzem una sèrie de tallers que estan relacionats directament amb els personatges de l'obra i el que fem és donar l'oportunitat als xiquets i les xiquetes que transformin aquests personatges i que en funció del seu punt de vista, de la seva manera de crear i de pensar, puguin adaptar-los i després se'ls puguin endur. I fem una cosa molt xula, que és amb unes agulles de penja-roba, que les transformem en un drac i ells tenen elements amb els que poden anar jugant i colors amb els que poden anar pintant aquest drac i transformen el drac. Forma part d'aquesta transformació social de l'associació. De
fet, en tot aquest projecte, el cartell també i els elements de l'espectacle han estat dissenyats pel grafista Alberto Lamote de Grignon, no? Exacte, el tortosí Alberto Lamote de Grignon, que és la persona que l'any passat va crear aquests personatges, i a més, no sé si la Griselda també estirà d'acord amb mi, en que quan vam haver de decidir com havien de ser aquests personatges, no volíem diferenciar com ha de ser un noi o com ha de ser una noia de forma estètica, i per tant els dos personatges són molt, molt similars, i són els nens i les nenes que venen a veure l'espectacle qui decideixen qui és Santa Jordina i decideixen qui és Sant Jordi. Dins d'aquestes il·lustracions, que per cert enguany, d'aquí uns dies a les xarxes de l'associació publicarem el cartell i es podrà veure en aquest cas el nou cartell amb aquesta nova il·lustració de l'Alberto i de la Montse, que també ha fet algunes d'aquestes titelles que participen a l'obra, la Montse Vilanova. Griselda, com va ser la rebuda l'any passat? Què dien los petits, les petites, nens i nenes, quan veien l'espectacle? Hi ha alguna cosa que et sorprengués d'aquest intercanvi, no? La veritat és que va ser sorprenent perquè hi va haver una participació molt, molt alta. Molts nens de totes les edats i moltes famílies, clar, que també es van... Tant pares com avis es posaven amb nosaltres, picaven de mans, cantaven, ballaven... La veritat és que va ser fantàstic, vull dir que ens van rebre amb les mans obertes i amb el cor obert, que això és molt important també. Escolta'm, Roger, xerra'm una cosa, perquè estem parlant amb la Griselda, que ella és una artista, i ella és una artista a tots els sentits, no? En tots els sentits. Això no m'ho havies xerrat, vull dir que ella és cantautora també. És cantautora, i convidem a tots els espectadors de les Terres de l'Ebre que vulguin pujar a Barcelona que el 4 de maig Griselda fas un concert acompanyada d'un altre artista, amic teu, feu un duo musical on explica Fes-me uns 5 cèntims abans d'acabar. Mira, moltes gràcies per preguntar-ho. Estic molt contenta de poder cantar amb Jordi Albero, que és un cantautor català, que ell té molta experiència també, i cantarem en una sala que es diu Susurro Barcelona, aquí a Gràcia, i farem diverses versions, cantarem tots dos junts diverses versions i després farem cançons pròpies, cadascú unes quantes, i així farem una miqueta de caliu, esperem que agradi a tothom qui vulgui venir. Molt bé, Griselda. Quan vingues per aquí, per les nostres terres, a part d'aquesta dia de Sant Jordi, ja en parlarem també de la teva faceta com a cantautora. Roger, per finalitzar, recordem dia, hora... El dia 23 d'abril, al carrer Major, a l'escenari Nord, hi haurà enguany, a més, dos escenaris muntats a Roquetes, i nosaltres estirem en aquest que està davant de l'església a partir de les 11 i fins les 12. Primer començarem amb aquesta obra, mentre paral·lelament tots els xiquets que vulguin poden ja començar manualitats, i quan acabin, acabaran les manualitats i fins les 12 aproximadament podran gaudir d'aquest espectacle, Santa Jordina, Sant Jordi i el Drac Cinto. Pues que sigui un gran espectacle. Moltíssimes gràcies, Griselda, moltíssimes gràcies, Roger, també. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres marxem, jo marxo a l'agenda perquè ens toca fer un recull precisament de les activitats diverses que tenim per aquests propers dies. Anem, si els sembla, a parlar d'aquestes activitats que ja tenim preparades. Són activitats d'agenda i ens porten a pentinar una mica el territori, les Terres de l'Ebre. Aquest dijous, dia 20 d'abril, donem veu al Parkinson. És una de les activitats que s'organitza precisament al Teatre de la Lira Ampostina. A partir de les 9 de la nit hi haurà diferents actuacions amb Miquel del Roig, amb Noel Luna, amb Rampaire, amb Verónica Zúñiga, Artur Gaia, Sergi Trenzano. És una de les propostes més destacades. També continuem passant pàgina a l'agenda. Del 20 al 23 d'abril, la 17a edició de la Fira de l'Arròs i del Comerç a l'Aldea. És una fira que també celebren els 40 anys de segregació de l'Aldea i en la que s'hi han preparat moltes activitats. Hem de recordar que aquest cap de setmana hi ha moltes fires i moltes d'aquestes fires també destaquen d'una manera important la festivitat de Sant Jordi. D'altra banda, aquest divendres 21 d'abril, a les 8 de la Ràpita, ja a les 8 de la tarda i a la Ràpita, hi ha ballet. No sé si ho saben, però és un d'aquests espectacles que no es poden perdre, sobretot si els agrada aquest estil ballet de Giselle. I del 22 al 23 d'abril, el dia 21 ja comença, arriba aquesta 143a edició de Fira Abril, la Fira de la Mel i de l'Oli al Perelló. Jo els diria que el dia 21 ja comença i ja hi ha activitats, però sobretot el 22 i el 23. També moltes activitats relacionades amb Sant Jordi, degustació de vins, de cerveses, són algunes de les novetats.
novetats. El Festival Cruïlla de Terra Alta arriba del 22 al 23 d'abril. És un festival en el que hi haurà diferents propostes, els Amics de les Arts, el grup M-Clang, de Marí Gelabert, La Fúmiga, són algunes de les activitats més destacades. I no sé si queda alguna coseta més. Sí, aquest concert de primavera de la banda de música de Tortosa també ens arriba aquest dissabte, dia 22 d'abril, a les 7:30 de la tarda. És un concert del que podran gaudir, precisament, el concert de primavera amb la banda de música de Tortosa. Anem a veure l'últim acte, el darrer dels actes, perquè després tenim moltes coses també de les que parlar. Joan Rovira, presentació del nou disc a Tortosa el dia 22 d'abril al Teatre Auditori Felip Pedrell. No es poden perdre la presentació del nou treball de Joan Rovira. I també, precisament, aquest cap de setmana, una de les activitats importants que arribarà serà un aniversari, els 15 anys de The Country Sheriffs. Saben qui són The Country Sheriffs? No saben qui són? Jo tinc a la Dolors Canyelles aquí sentada ja, per a que m'ho expliqui. Dolors, benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. Hola, molt bona tarda. Tinc a la Dolors, que ve acompanyada també d'un grup de dones, que després les veurem actuar, per a parlar... Amb tu, Dolors, parlarem d'aquesta associació, parlarem de The Country Sheriffs, una associació, una entitat que va néixer fa 15 anys, i a més que té molt de dinamisme, perquè jo revisava molts dels actes. Vosaltres, a part de fer la música, o sigui, els balls de country, els balls en línia, participeu de moltes activitats que s'organitzen aquí al territori, i n'anirem parlant, però primer que res, com va començar tot això? Com i per què comença? Bé, comença... Bé, jo soc la professora, i a part de ser la professora dels Country Sheriffs, jo ensenyava a tres estils de balls, i continuo ensenyant. Llavors, sempre volia que, a més de només el fet d'esta classe, que la gent pogués aprofitar el que estava aprenent. I, per exemple, els balls d'envelat, la gent ja té clar que són festes majors i van a ballar i ho practiquen. Però després hi havia una altra demanda de gent, que és gent, el ball en línia no necessites parella per a ballar, simplement has de tindre ganes. Llavors, el que volia que no només fessin la classe, que això es pogués aprofitar. Llavors, una mica, jo el que intentava transmetre, i intento, és que xalguen el màxim possible de tot allò que estem aprenent. I ara els busco excuses, però ara ja no les busco jo, ara ja les busquem tots, que és com sortir a Carnestoltes, participar a la rua de Nadal, o a festes, o allí en sigui. I allí ens diuen de participar a Concentració Motera, que voleu vindre a ballar? Doncs allí que anem. I així una mica va sortir l'associació per a donar més servei i més utilitat en allò que practicàvem i que és el que ens agrada a nosaltres. Clar, i a més és un ball, perquè de vegades penses en estils musicals i hi ha molta trajectòria a nivell de les Terres de l'Ebre d'altres tipus de balls, però de la música country jo crec que sou uns referents, no n'hi havia, no? Sí, no, i a més de fet va costar moltíssim, perquè dins del ball en línia hi ha moltes vessants també. I una mica, en sèries ho fem tot. Igual fem música country que música no country. Sí que és cert que al principi ens vam enganxar més per música country, però després veus que hi ha un grapat de gent que no vol només això, que vol música actual, música comercial, igual pots tindre xa-xa-xas, que merengues, que tangos, però és que a més música actual de la Taylor Swift, que pot ser música country o no country, o és igual, qui sigui, qualsevol estil de música, i ho abarca tot. L'únic és que la referència és que balla sol. Clar, és curiós perquè tu dius que al principi va costar molt, però després ja es va anar incorporant gent d'arreu de les Terres de l'Ebre, perquè avui jo he vist que tens una petita representació, evidentment, de les que han pogut vindre, perquè hi ha determinades hores que potser no hi pot acudir tothom. Però al grup de Country Sheriffs hi ha gent d'arreu de les Terres de l'Ebre, de quins pobles? Sí, la veritat, d'Amposta, de Santa Bàrbara, de l'Aldea, de la Ràpita... No me voldria deixar ningú, però veig gent està de Peníscola. Vull dir que de Vinaròs, de Benicarló... És que no ho sé, de per aquí les Conrades estem prou representats. Mas d'en Verge, també, no? Mas d'en Verge, allí és on fem moltes coses i, de fet, la festa aquesta del 15 aniversari la farem allí. Molt bé. Què es farà en aquesta festa del 22 i 23 d'abril? Com que són 15 anys, és així un número redó, hem volgut fer una miqueta més especial, perquè nosaltres ja fem festes mensuals o trobadetes i ens intercanviem en altres grups que també ballen això. Perquè això, la dinàmica que té és que el mateix ball segueix un patró, igual el ballem nosaltres que el balla un altre grup, perquè això està regit per unes coreografies que tothom fa igual. Sempre fico l'exemple del que és el coyote, perquè la gent això ho té clar. Aquesta és la que ens sabem tot el que balla, no? I a vegades quan coneixo gent em fan, jo ja ballo el country, i faig, vale, ja balles el coyote, però a part n'hi ha més. Doncs normalment fem festes normals, però aquí li hem donat bombo i platillo. I hem fet vindre tres coreògrafs, vindran el dia 22 i 23, i són coreògrafs importants, i ens hem ficat més a l'estil country català,
que també és una travessant de les que ja està l'estil country internacional, i aquí és més estil català. I mos ve el David Vilelles, per exemple, que és el referent de referentes i és de Barcelona, però està super buscat per tot arreu. I d'Itàlia mos vindrà Adriano Castagnoli i una altra noia, la Pilar Pérez, que la coneixo de fa molts anys, i també té coreografies molt guapetes, i llavors ells mos faran els workshops, que és ensenyar balls nous, i mos faran expressament per a nosaltres, és a dir, s'estrenaran allí a la festa. Això ho feu el 22 i el 23 a Masdenverge. Correcte. Què serà? Durant tot el dia? La gent serà podrà... a partir de les 4 de la tarda obrirem portes i després ha estat per la nit, la matinada, la gent que es cansiga. Hasta que no es cansiguen, nosaltres no tancarem portes. Molt bé. Ara mateix com està l'associació? És a dir, aneu tenint activitats, aneu tenint gent que participa... Sí, sí, sí. Sí. No, d'això, a més, hi ha gent variopinta, que dic jo, perquè hi ha gent que només ve a classe en plan esport, ve a classe i es fa les seues tardes de ball, hi ha gent que vol festa tots els dies, hi ha gent que participa a tot el que fem, i bueno, no, que estem actius a tope, això, estem contents. Estàvem veient anteriorment imatges de la festa del mercat a la plaça d'Amposta. Veig que majoritàriament són moltes dones, les sí. que venen. Sí, els homes sí. no s'han inventat. Aquí el territori nostre costa molt. Ne tenim, però costa molt. Sí, sí. A més, pobrets van rifats, perquè sempre els fem cansar, I després també esteu en esdeveniments com, per exemple, la Ràpida Fusión, sí. el Festival Dance, no? Festival, sí, que també s'organitza sí. tots els anys, o activitats, per exemple, la festa de Santa Bàrbara, Arrels Planeres, sé que molt també bé, us he vist alguna sí, vegada. Sí, ja estem preparant balls tradicionals, també. Una mica, el que et dia, que busquem excuses per anar a ballar. Llavors, doncs, per exemple, a Santa Bàrbara, Arrels Planeres, doncs, que farem balls tradicionals, com la festa del Mercat Amposta, i és una manera i una travessant també, perquè hi ha gent que a vegades... Després, a mi m'agrada ballar-ho tot, però hi ha gent que només de dir, pues, jo m'especialitzo més en això. Però al final, si t'agrada la gresca, ho fas tot. Vinga, va, a nosaltres ens agrada la gresca i volem ballar. Abans de ballar, tenim una paraula hebrenca, tenim una paraula hebrenca preparada, que si no després jo ja m'animaré aquí a ballar i no direm la paraula hebrenca. A veure quina és aquesta paraula hebrenca d'avui, que us havíem dit a l'inici del programa i que hem d'anar a descobrir ara mateix. Ja saben que sempre acabem el programa amb una paraula. La paraula hebrenca d'avui era la vànua. Aquest cobrillit, doncs nosaltres li diem la vànua. Abans el Roger me deia, i quina deu ser? Doncs és vànua. I ara sí, mon anem-hi al country. Què mos heu preparat per avui? A veure, mos heu preparat ball en línia, mos heu preparat una peça... Sí, hem fet una peça en música country, que és prou coneguda, i al món del country, pràcticament a les llistes de ball, perquè quan vas a una festa te fiquen una llista de balls, no? Pues 60 balls, i normalment, tu, si tens dos festes per triar, fas, vull, d'esta men sé 50, d'esta 55, doncs vas triant els balls que vols. I esta és una de les que quasi tothom se sap. Molt bé. Doncs pues anem a veure-us, vos prepareu, les tenim aquí totes preparades ja, les fem entrar. Sí, les companyes. Les fem entrar al plató, les companyes de The Country Sheriffs. Sí, avui m'han acompanyat Eva, Olga, Emilieta i Carme. Molt bé, moltes gràcies a totes per haver vingut. I que la Rosalia mos prepare la musiqueta, perquè elles se posen a ballar. I jo aniré seguint-les per aquí detrás a veure si pesco alguna cosa. Però se n'han de recordar, sobretot, aquest proper cap de setmana, dies 22 i 23, a Masdenverge tenen aquesta celebració d'aniversari del grup The Country Sheriffs. I estan tots convidats. Tots convidats. I'm from the country. You're from the city. I drive a truck. You think that's silly, but there's another side of me. You know you like to see. Ain't that right? Oh, that's right. I got my money in my pocket. A girl beside me. A little bottle rocket. There's a finger on her lips and a swagger in her hips. Tonight, tonight, tonight. And I say, hey, won't you, girl? You make my heart flutter like a dildo whirl. It's getting freaky on the floor. Feel that rumbling sound. I might have grown up in a barn, but I can bring down the house. I'm wearing camo. Y'all hashtag this. This party's raging. You won't want to miss. All my buddies turning up. Parking lot is full of trucks. Hang on tight, hang on tight. Oh my.